Tenia molta imaginació i com arriba el meu pare a casa em va renyar perquè jo vaig entendre una altra cosa, no? I aleshores el dic, ja està, tenia 12 anys i d'aleshores me vaig posar a escriure ja, vaig començar a escriure novel·letes de vampirs i coses d'aquestes que ara són insumables, evidentment i... Les dades o les temes? Les abans també n'hi ha alguna més insumable, sí. I aleshores, a veure, l'escriure fa molts anys que escric i el que passa és que, clar, sobretot el que feia era presentar coses meves en concursos. El problema, que ho he dit aquí també, és que el gènere fantàstic no té èxit, no sé si aquí a Catalunya han de ser gent molt seriosa, molt posada, però, clar, no hi ha molts premis de literatura fantàstica. I aleshores, evidentment, portava un premi normal i corrent, doncs, clar, no tenia cap sortida ni molt menys ni guanyar res. Vaig tenir la sort ara fa 2 anys de guanyar un premi aquí a l'Ella i després sí m'han publicat el mateix conte que de l'Ella, doncs no m'han publicat, és l'únic conte que tinc publicat. I després, clar, quan us vaig conèixer vosaltres, per la llista, que cas vaig pensar, aquesta és la meva, i si no ho publico aquí, ho publicaré. Per això, clar... És maco ser la primera opció. I una mica per acabar, perquè per exemple la Susana ha tornat una experiència desagradable al promocionar el seu llibre per als Estats Units i de fet sí, molt desagradable i clar, per compensar una miqueta la publicitat d'aquí, perquè és una cosa molt més important i molt més beneficiosa per a a partir de penseu que la portada del llibre que està portada en anòtica està pensada amb el seu compte, vull dir que a partir d'ara de milions, perquè va amb una portada com aquesta si el número 1 vam vendre 200 amb el número 2 res, ho deixo aquí. Jo només volia destacar el paper conceptual de les tertúlies, de les cercats i també de la revista, perquè jo crec que el més fonamental de la tertúlia és això, el recuperar d'alguna manera la tertúlia literària de tota la vida, la part intel·lectual però també la lúdica. El més important és que ha proporcionat o ha donat a gent que per publicar, la veritat és que ara, no només en català, sinó també al món fantàstic en general, en castellà o el que sigui, no pots publicar directament una novel·la. Tu com a escriptor necessites ensayar, necessites un lloc on has d'equivocar-te i has d'aprendre un poc. Jo soc de Madrid, per això el meu català és i la veritat és que necessites un lloc on has d'aprendre a poc a poc i on has de publicar un relat és el que necessites per començar. I no hi ha res ni en castellà ni en català. I per això el Catarsi dona la possibilitat a tots els autors de començar a ser de veritat un autor professional. I això és una plataforma per començar a publicar. Doncs continuarem parlant dels Premis Ictineu, que de fet és el motiu principal que ens porta aquí en aquesta trobada. Perquè més enllà de la curiositat per saber qui els ha guanyat aquesta primera edició, de ben segur que molts de vosaltres, o jo mateix, tindreu interès per saber alguna cosa més, especialment pel que fa al futur d'aquests premis. I jo tinc algunes preguntes per fer-li a l'Eloi, però si qualsevol de vosaltres en té alguna, també serà ben rebuda. Vull dir que sentiu-vos lliures de l'alçar la mà i demanar la paraula. Encara no som ni la una, aquesta auditoria tanca portes a les dues, vull dir que tenim una estoneta per anar xerrant abans no diguem qui és que ha guanyat. Sí. No, i a veure, us resumeixo, tot i que la majoria ja ho deveu saber, que aquests premis d'aquesta primera edició contempla 3 categories. La principal és la millor obra de ficció original en català, la segona categoria és la millor obra de ficció traduïda al català i una tercera categoria de contes de ficció originals en català. I potser la primera pregunta que estaria bé fer-li a l'Eloi, doncs, o potser contrastar-ho entre tots plegats, si
si creieu que aquesta distribució de 3 categories ha estat adequada, si creus que de cara a l'any que ve o bienal, que es parlava de fer aquests premis de forma bienal, en principi cada any, doncs si aquesta distribució de categories l'ha somiada millor o... Anem, no... Uns quants, són uns quants. Sí. A veure, aquest any hem fet 3 categories, bàsicament per el que hi havia. O sigui, estava clar que l'oferta original i la traduïda eren categories inamovibles, no? Però jo almenys vam veure que de comptes traduïts hi havia molt pocs. Tan pocs que semblava bastant ridícul convocar un premi per un autor o dos. Llavors, doncs, aquest any hem assajat una miqueta i no, fem també compte però més culturista. L'any que ve segur que també hi haurà l'opció, la categoria de millor conte traduït al català, fantàstic, no? Només amb les dues revistes catarsis que hi ha contes estrangers o contes en castellà, etc., hi hauria prou, però segur que llavors el que farem una miqueta als membres que estem més dins el mundillo catarsis també decidissin convocar una altra categoria més, però segur que com a mínim 4 i 7. Potser una bona categoria seria el Premi Catarsi a relats curts de fantasia, que podrien entrar en curs els relats que han participat a la revista, per exemple. És una idea. Molt fàcil. Però bueno, en principi intentarem cada any, no diré que sempre ampliar categories, però veure si realment el mercat dona per tenir tantes categories. En castellà, per exemple, hi ha moltíssimes més categories, hi ha molta més oferta i pots escollir molt més. Però si fas una categoria per 3 coses, doncs dius, una mica ridícul, no? Llavors, doncs, bueno, si tenim la sort que d'aquí uns anys la cosa tira endavant, igual podem ampliar-la a còmic, podem ampliar-la, no sé, a moltes altres coses. Bé, per tant, ha quedat insinuat una mica el tema de la continuïtat, perquè és que no sé ara amb qui era que s'estava parlant que fos bienal, però et veig molt animat que fos... No, jo estic animat. Nosaltres no sé, però jo almenys veure una data que volia comentar ara és que això es va parlar, es va decidir a la Tercat de Miravet, això és el juliol, i hem convocat tot en 2 mesos. Diguem-ne que en 2 mesos els lectors van haver de llegir o votar els candidats possibles i bé, en el fons és poc temps. Però tot això vam tenir una resposta molt significativa, sobretot la primera fase, que està obert a tothom. I bé, si en 2 mesos o 3 vam aconseguir això, doncs l'any que ve, que ja estic preparant el llistat de candidats per l'any que ve, que el publicarem al gener-febrer, hi haurà molt més temps i disposició perquè la gent pugui triar millor. I jo crec que si el primer any, amb pocs recursos, hem fet una cosa que jo crec prou decent, doncs el segon any del tercer tindrem aquí... O no, la idea és fer-ho almenys sempre que hi hagi interès i ganes. I creus que aquest esperit itinerant de les pròpies Tercat s'hauria de transmetre en els premis? O potser, al igual que els premis Manuel de Pedrolo són Ciutat de Mataró, potser estaria bé que els premis Ictineu fossin de l'Hospitalet? Jo crec que valdria la pena ser mica itinerants, però també és veritat que justament hem pensat, si ho fem a Barcelona o a prop de Barcelona, tindrem una resposta al públic més important que si la fem a la Vall d'Aran. I llavors, doncs, no sé si potser cada vegada que fem els premis intentarem venir a prop de Barcelona. No té per què ser l'Hospitalet, pot ser a Barcelona mateix, Badalona o Sant Feliu o un lloc de fàcil accés per molta gent. Però és una cosa que hem de discutir i que no està ni molt menys decidida. Vull dir que ningú diu que puguem anar a les Borges Blanques o puguem anar a l'Hort. No ho sé, no sabem. I pel que fa al règim de la forma de selecció i votació final, aquí hi ha hagut 2 fases de votació de les obres, oi? La primera fase ha estat una fase oberta a tothom, vull dir tothom. Qualsevol persona podia veure els candidats, jo m'he llegit 2 d'aquí i 3 d'allà. M'agrada més aquest i aquest, i amb qui em correu, dient, senyors, jo voto aquestes 5 llibres màxim per categoria. Hem rebut bastants correus, comparat amb el que dèiem que més en tinguin 2 mesos. I bé, llavors, per això la segona fase era una mica restrictiva a gent interessada especialment ja en ciència-ficció fantasia de terror, perquè no es poguessin donar coses estranyes, que vingués un autor i jo tinc una família de 50 persones i tots m'han votat a mi. Que no crec que ho fes ningú, però llavors la segona fase han votat els membres de la Tercat i també membres de la Societat Catalana de Ciència-Ficció i Fantasia
però estem oberts a qualsevol altra societat, grup, gent interessada en ciència-ficció, fantasia d'aquí o de